La tradicional signatura del conveni entre l'Ajuntament i la Cooperativa Agrícola de Viladecans marca el compte enrere per la celebració de la Fira de Sant Isidre. Per 25è any consecutiu, l'alcalde de la ciutat i el president de la cooperativa han estampat la seva signatura per col·laborar en aquesta tradicional cita viladecanenca. El que més important per a nosaltres, la pagesia, és en aquest cas és poder fer el concurs d'exposició i poder tenir les paneres ben col·locades i jo diria que els expositors, doncs, que, com cada any fan, doncs, que mostrin la seva, la seva intuïció, la seva enginy i la seva saber fer com fan cada any i que surti el millor possible aquesta Fira Sant Isidre. El repte més important és continuar amb la Fira Endavant, malgrat totes les dificultats. La Fira cada any té més expositors, té més activitat, i jo crec que aquest és el missatge que s'ha de donar, que en temps difícils, eh, s'ha de fer esforços per tirar endavant, per, per, per donar aquest exemple de, de col·laboració, d'intentar entre tots eh, fer activitats a dintre de la ciutat, promoure la ciutat. El proper cap de setmana una trentena de paneres artístiques fetes amb fruits del camp tornaran a exhibir-se al cúbic. A més, en guany la cooperativa té previstes visites a un hivernacle per divulgar la feina del camp i un domino humà que espera batre el rècord mundial.